I canviem de tema perquè un acte a l'Escola Politècnica Superior de Girona ha posat punt i final al 40è aniversari del Patronat de la Politècnica, després de fer un repàs a tot el que s'ha fet aquests anys i cap on s'ha de dirigir els propers anys, es va destapar una escultura commemorativa. Així es destapava l'escultura commemorativa dels 40 anys del Patronat de la Politècnica, una institució que es va constituir l'any 1974 com a gran dinamitzador de la relació amb el teixit empresarial i de la participació de la societat a l'escola. Des de llavors, 8.400 titulats de l'Escola Politècnica Superior omplen les empreses de la zona aportant millora tecnològica. Fem un acte d'agraïment a l'Associació d'Empresaris del Patronat Politècnica, que després de que durant 40 anys ens han donat aquest suport institucional i econòmic a l'escola i a la Universitat de Girona. I és que la Politècnica, a través del Patronat, està fortament vinculada amb la indústria i amb l'empresa innovadora, i això repercuteix als estudiants augmentant les seves possibilitats en la inserció laboral. El fet de tenir els empresaris tan a prop el dia a dia ajuda en moltes coses. Ajuda en que els estudis tinguin segurament millor inserció laboral, ajuda a que se facin plans d'estudis pensant en la col·locació, pensant en les empreses, i fa doncs que després de 40 anys haguem graduat a 8.467 professionals que segur que han influït moltíssim a millorar la competitivitat del teixit empresarial gironí. Aquest acte ha servit doncs per tancar el 40è aniversari del centre. En els parlaments han assegurat seguir treballant en la mateixa línia i és per això que amb l'objectiu d'estimular la recerca aplicada s'ha incorporat la figura del promotor. Aquest farà arribar les tecnologies dels grups de l'escola a les empreses del territori. I una altra de les activitats és un espai en el que empreses de l'entorn podran dur a terme estudis de mercat i testos de productes o serveis, amb la col·laboració dels estudiants i el professorat del centre. Thank you.